Faci, faci. 810. 810. Aquesta sembla que no té remei, fineta. 539. 539. 539. 521. 881. 881. 8 euros. És el 6. És el 6, no és el 9. 707. 707. Ha d'estar per aquí. Ha d'estar per aquí. Ara estàvem mirant amb ella. 583. Ramona, toca el pan. Oye, ya está bien, es la verdad, tenemos que irnos a Zaragoza, no puede ser eso. 519. 519. 519. Va, de 2000, va, vamos a por el pan. 556. 556. 556. Ai, ara que